En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Que la gracia, la paz y el amor de Dios estén con todos vosotros. Bé, germano, un anyet lo reunim avui i en Sant Joan a celebrar i vivir dos celebracions. D'una part, el carrer Sant Joan, un carrer important al nostre poble, celebre la festa del seu carrer. Poder-hi molt tradicional a Ribagorça, que cada carrer tenia el seu sant i tenia la seva festa.